L'any 2004 ens van comentar des d'un organisme que deia IMAC, que era una mena d'organisme que aglutinava la cultura Vic, doncs de fer una sessió de cinema a la Bassa dels Hermanos, que era un espai al centre de Vic, però una mena de prat, de parc, al centre de la ciutat, però molt poc utilitzat, i vàrem proposar de fer una sessió de pel·lícula asiàtica, en aquest cas una pel·lícula de Hong Kong, Shaolin Soccer, que tenia Lauren Films aleshores. Tenia una còpia en 35 subtitulada, però encara no l'havia estrenat. L'havia adquirit al Mercat de Cannes al maig d'aquell any, però no sabia si estrenar-la o no. I vàrem demanar de fer un passi. I vàrem organitzar una nit, però més que organitzar, vàrem preparar una nit. Un grup d'amics, inclòs el Bon Chan, que era el primer restaurador asiàtic de la comarca, va preparar un petit sopar cantonès. Però la sorpresa va ser que amb el boca a orella i aquella mateixa nit, gent que va veure que hi havia activitat allà va començar-se a acostar i al final vam ser més de 300 persones. Això va fer que haguéssim de posar una pantalla més gran, que tothom ajudés a portar cadires, es van anar a buscar amb la moto més menjar perquè es va acabar per tothom. I per tant, la pel·lícula va ser una festa, no? La pel·lícula ja és una pel·lícula festiva i molt empàtica, i això va fer que acabéssim i diguéssim, això ho hem de repetir l'any que ve, ens vam emocionar i farem més alguna activitat més. No? Ja vàrem incorporar la Índia, que Vic té una associació social i cultural de l'Índia amb una comunitat del Punjab molt gran, i a partir d'aquí el festival anava creixent d'una manera progressiva i sempre més natural, sense perdre aquest esperit cooperatiu, de col·laboració entre tots, aglutinant encara més entitats, administració, que a partir del desè any va entrar d'una manera molt clara, l'Ajuntament de Vic, també l'IFEC de la Generalitat i d'altres partners o patrocinadors, i res, i segueixen aquesta festa, el festival, no? Ens agrada programar cinema asiàtic, popular, per tant, cinema que sigui accessible al públic, malgrat que hi hagi pel·lícules més d'autor, com per exemple les que han guanyat aquest any, que són clarament pel·lícules, entre cometes, de cineclub, però després també hi ha aquesta part més comercial, no? Que és el que va veure néixer el festival. Molta gent ens comenta que potser s'hauria d'augmentar de dies, però jo crec que la fórmula dels 6 dies... Comencem un dimarts perquè històricament a Vic el dimarts és el dia del cinema, per un tema de que va néixer el Cineclub Vic, que es fan les sessions el dimarts, l'any 58, i és un dia com molt cinematogràfic. Per tant, per això comencem un dimarts, cap festival comença un dimarts, i la fórmula de 6 dies ens agrada, també perquè a la Bassa dels Hermanos, que és l'epicentre i on va néixer el festival, hi ha tota aquesta activitat complementària, o no tan complementària, gairebé directa, que és el sopar, preparat moltes vegades per comunitats asiàtiques de Vic, activitats com danses, exhibicions d'arts marcials, concerts, etc. I tot això fa que el festival, clar, tingui una, diguem que una activitat molt gran durant el dia, que no és només de cinema, no? No tot són projeccions. I clar, preparar tota aquesta activitat complementària és molt feixuc i per tant no podem extendre molts més dies de festival. I a més ja tenim el mes nits, els centres cívics, a la prèvia del festival nits, on es fan tot aquest tipus d'activitats que no queben ara mateix al festival, no? I això crec que és una fórmula xula i a la vegada molt... Només també d'allò de fer bullir l'olla i que la gent comenci a agafar ganes d'anar a venir al festival, que és fer activitats durant 15 dies prèvies, més desglossades, però funciona, i després el festival és aquesta eclosió, no? de gent que li agrada el cinema, gent que li agrada la cultura asiàtica, gent que està posada o que està molt ficada en associacions, entitats, periodistes, acreditats, convidats, que sense, moltes vegades és que ells volen venir sí o sí, passar la setmana sencera aquí perquè gaudeixen d'aquest component familiar que té el festival, tot i anar-lo professionalitzant una mica cada vegada més. I hem de continuar per aquesta línia, crec, professionalitzar el festival del tot, perquè ho necessitem com a múscul econòmic, tenir un pressupost de base més gran i que es pugui repartir amb aquesta estructura i una organització que pugui treballar amb més comoditat. Però jo crec que l'estructura de com a programació, com a graella de festival, és òptima, perquè no tenim cap necessitat en créixer molt ni en créixer més. Sí, cada vegada hi ha més públic, això és evident, no? Vull dir, ahir a la base eren 1.600 persones, això. Que una sessió de cine actualment reuneixi 1.600 persones, crec que ens dona esperances de que el cine no morirà, no? Perquè ara que estem cantant cinemes,
realment la gent vol veure cinema. Què passa? Que hi ha molta oferta lúdica i potser és l'embolcall, potser és el fet de veure un cine inèdit, potser és aquesta part de diversió col·lectiva, comunitària, que té el cinema, almenys amb els festivals, que ho fa més atractiu. Potser hauríem d'anar per aquí.